No tinc altra autoritat que aquesta, la d'haver-me apassionat fins a l'obsessió per la vida i el destí del meu poble. Potser és l'única passió noble que reconec en mi. Aquestes paraules de Fuster no són només les d'un home compromès, desinteressat i generós. Són les paraules d'una persona que ens va ensenyar a conèixer-nos, assenyalant les nostres mancances històriques, per aprendre dels nostres errors i, si així ho desitgem, recuperar-nos com a poble. Vostès han vist el museu. Ara mateix no podem mostrar a cadascuna de les persones presents el gran valor de les peces no exhibides que es conserven al nostre centre de documentació gestionat per Brígida Alapont. Tenim el propòsit de dur endavant un programa d'activitats que facin conèixer tot aquest fons artístic, bibliogràfic i documental i sobretot que el posen a l'abast dels investigadors i de les persones interessades en l'obra i la figura de Fuster. La seva lleialtat absoluta i radical a la ciutat de Sueca. Això ha estat molt definitiu, perquè probablement si Joan Fuster se n'hagués anat a Barcelona, que hagués pogut estar en espais molt més confortables, molt més còmodes, hagués tingut fins i tot moltíssima més projecció internacional, perquè estem parlant d'un gran intel·lectual europeu, però ell ho va fer tot des d'ací, des d'esta casa, des de Sueca, defensant la possibilitat de mirar en gran des d'una xicoteta població i de poder construir nous axiomes, nous paràmetres, nous paradigmes des d'ací, des de Sueca. Per tant, benvolguda alcaldessa, teniu en Fuster no només aquest gran intel·lectual europeu que estava ací, que vivia ací, sinó una persona absolutament compromesa en el País Valencià, però a través de Sueca. Avui inaugurem l'espai Fuster, que té tres elements. No és només un museu, no és només una aula didàctica, no és només un centre de documentació. Tenim molt més i és tot això alhora. Abans hem vist justet una visiteta ràpida del centre de documentació i pense que és un dels llocs clau d'aquest espai Fuster, i és de quina manera podrem encara més projectar la seva obra, conèixer-la encara més i poder posar-la més en valor i que realment puguem aprendre tot allò que ell va fer, que de forma tan minuciosa va ser capaç d'anar recopilant, d'anar escrivint, d'anar llegint.